En aquest capítol visitem una obra de 44 habitatges a Barcelona i el showroom de Ciber a les Franqueses del Vallès per veure en detall com és un sistema de ventilació de doble flux. Un sistema de ventilació de doble flux amb recuperació de calor marca una gran diferència pel que fa a l'eficiència energètica d'un habitatge. La diferència de consum és molt gran perquè el recuperador de calor transmet l'energia de l'aire que surt a l'aire que entra. Nosaltres a Ciber tenim dos equips en diferents models en funció del caudal. Aquest equip pensat per unifamiliar, des de 300 a 450 metres cúbics de caudal, i aquest d'aquí de 150 a 300 metres cúbics de caudal, pensat per plurifamiliar. És molt interessant això perquè, a més, tot l'aire que respira dintre l'habitatge és un aire que entra filtrat. Hi ha dos tipus de filtres, el filtre G4, que elimina moltes partícules i micropartícules, i l'F7, que realment ja passen molt poques partícules petites, bactèries, fongs, elimines pràcticament tot el tema de pol·lució de pol·len, gramínies, tot això ja s'elimina amb el tema aquest, amb la qual cosa el tema d'al·lèrgies queda pràcticament suprimit dintre l'habitatge. Això s'ubica dintre de la màquina aquesta aquí. Molt important, que els filtres sempre s'han de manipular una vegada que la màquina està aturada, que no estigui en funcionament. A Barcelona s'està construint un edifici de 44 habitatges. Cada un d'aquests habitatges tindrà un sistema de ventilació de doble flux. Estamos en un piso tipo de esta obra y vamos a enseñar lo que es un sistema de doble flujo. En este caso tenemos el equipo de doble flujo en el baño, porque es un equipo de doble flujo extraplano que se suele colocar en los falsos techos. En esta obra tenemos una red de ventilación con el sistema SafeFix. Las redes de ventilación SafeFix consisten en un accesorio que lo que tiene es una punta de goma para conseguir la máxima estanqueidad y un clip. Con este clip lo que conseguimos es fijar la red de ventilación. El montaje es muy sencillo, simplemente es poner el conducto dentro del accesorio y presionar. Y de esta manera conseguimos que el accesorio no se salga del conducto. En esta red de ventilación hay dos sistemas de bocas. Las bocas de insuflación, que son las que insertan el aire en las estancias secas, y las bocas de extracción, que son las que extraen el aire de la vivienda, que son de las zonas húmedas, son baños y cocinas. Lo que hacemos es introducir el aire limpio a la vivienda, que en este caso la toma es de fachada, y tenemos otra toma que es el aire viciado, que lo llevamos a cubierta. Perquè tingui un rendiment òptim, el caudal d'extracció i el caudal d'admissió tenen que ser el mateix caudal, perquè així s'equilibra el sistema i amb l'intercanviador estan passant la mateixa quantitat de flux, amb la qual cosa el rendiment de l'intercanviador és 100%. Aquest sistema nostre permet que si, per exemple, varia, com pot variar la pressió disponible d'una instal·lació en funció del filtre. Si se va tacant el filtre, taponant el filtre, està creant una pressió, més pressió, està creant una pèrdua de càrrega. D'alguna manera, el sistema, per proporcionar el mateix caudal, té que donar més revolucions al ventilador. Aquí podem fer una prova, per exemple, ara taponem l'extracció i repetem, ara detectarem que puja la pressió d'aquest ventilador per mantenir el mateix caudal. I en el moment que traiem el tap aquest, mantenim el mateix caudal, anirà baixant la pressió del ventilador. Triga una miqueta, però ja va baixant. La velocitat 2 és la velocitat que hem calculat nosaltres per codi tècnic. 2. En el moment que l'usuari, el propietari de l'habitatge, vulgui sortir de casa en mode urgència, que digui, mira, m'interessa ventilar, però reduir consum i reduir ventilació. No necessito tanta ventilació perquè no haurà ningú dins de l'habitatge. Pot baixar ràpidament el caudal i està reduint el consum de l'equip. I
D'aquesta manera també, si li interessa fer més ventilació en un moment puntual dintre de l'habitatge, doncs posar més ventilació perquè l'ambient es renovi molt ràpidament dintre de l'habitatge i sempre té el control de tornar cap enrere. Un accesorio muy importante son los silenciadores, que son los que tienen contacto con las redes de ventilación que van dentro de la estancia. Hem d'assegurar el tema del soroll dintre de l'habitatge, perquè segurament un usuari, si detecta soroll 24 hores permanentment, per molt la ventilació que sigui, que ho necessiti, ell ho pararà perquè no podrà aguantar el tema de soroll, amb la qual cosa el tema de soroll és molt important. Aquí tenim el desaigua, la bandeja de condensats. I aquí tenim l'intercanviador del rendiment. Els dos ventiladors i tota l'electrònica que incorpora. A l'estiu, tots aquests equips incorporen un bypass automàtic. Bypass automàtic què vol dir? Que fa un control de les temperatures que tenim a l'exterior i les temperatures d'interior mitjançant sondes de temperatura que estan ubicades en totes les boques. I en funció de les temperatures exteriors, la màquina, sempre amb aire filtrat, sempre filtrat a l'aire, passarà per l'intercanviador quan interessi i passarà fora de l'intercanviador per el bypass automàtic quan no interessi. És dir, per exemple, a l'estiu, que les temperatures a la nit afortunadament baixen, doncs és molt interessant l'opció aquesta perquè estem refredant la casa gratuïtament. Com si tinguessin la finestra oberta, però amb un aire filtrat i sense soroll de l'exterior. Consulta els impactes ambientals amb el programa d'AppCons.